A la secció de gènere negre, avui el llibre La gran onada calenta, de William P. McGivern, i la seva adaptació cinematogràfica a càrrec de Fritz Lang. Es titula Los Sobornados i els protagonistes són Glenn Ford, Gloria Graham i Lee Marvin. Avui parlem de La gran onada calenta de William P. McGivern, un clàssic de la segona generació de la novel·la negra nord-americana, amb una història de corrupció policial i la lluita d'un policia honest per desvetllar tot una trama corrupta dintre el món de la política i de la policia. Arrel d'un suïcidi d'un policia corrupte, Banion, el protagonista, comença una investigació i la resta de la policia vol tirar terra sobre l'assumpte i que deixi d'investigar. El van acorralant fins que Banion pensa que està sol, surt del cos i fa la investigació pel seu compte. I a partir d'aquí es desferma una lluita entre Banion i alguns policies honestos, que finalment resultava que n'hi havia, contra l'AMPA, els polítics corruptes i la resta de la policia corrupta. És imperdible en l'adaptació cinematogràfica una escena en què Lee Marvin tira una cafetera de cafè bullent a la cara de la Gloria Graham i pràcticament tot el paper de la Gloria Graham a la pel·lícula. Don't just stand there, get it to a doctor. You'll have to make a police report. That's why we're sending you.